I el Servei Català de Trànsit ha començat a enviar requeriments als conductors que s'han negat a pagar peatges per confirmar la seva identitat. De moment se n'han tramitat 200 de les més de 6.000 denúncies que les concessionàries han fet arribar fins ara a Trànsit. Segons el Departament d'Interior, les denúncies s'estudien una per una per comprovar que tinguin prou base jurídica i l'import màxim de la multa serà de 100 euros. Des de la Conselleria es remarca que els diners de les multes van a Trànsit i no a les concessionàries d'autopistes que poden seguir reclamant l'import del peatge. Justament Solidaritat Catalana per la Independència continua defensant la il·legalitat de les multes per no voler pagar els peatges. Avui han reclamat al director del Servei Català de Trànsit, amb un document entrat al registre, el llistat de les persones, inclosos responsables polítics, que ordenin imposar les multes. Adverteixen que els denunciaran a la Fiscalia per presumpta comissió dels delictes de prevaricació, coaccions i abús d'autoritat. Segons Solidaritat, Interior està intimidant els ciutadans que participen a la campanya No vull pagar.